fill meu. Ningú no et podrà separar de mi mai més, John Ross. No et preocupis, pare, tinc un pla. Aconseguiré que el Farlow la facin fora de Southern Cross. Quan se n'adori que no té la seva protecció, li faltarà temps per tornar a Southfork. Amb John Ross, és clar. Com ha pogut desaparèixer? Esvair-se en l'aire com si res. No ho sé. Ningú no l'ha vista des que ha marxat. Vull que t'estiguis quieta. I gira't i dóna'm la mà. No! Vamps!